gallines, bueno, no sé si són gallines, si són pollos, jo no sé què són, però estan per tot arreu. I fa un vent que flipes. Aquí estan les gallines. Bueno, estem al gimnàs i n'hi ha un aquí que està intentant tindre un cul més gordo que jo. Espera, que no sabeu. En fin, ho aconseguirà? Lo dudo mucho. Listen to me now. It's for the vlog, babe. My left espalda. Your left espalda. What's wrong with it? Sucks. Small. És mal. Small. Bueno, hem acabat i ara anem a buscar el cotxe i anem a comprar el sopar. Hem arribat a casa i hem anat a comprar això, que estava d'oferta. O sigui, originalment això costaria $44 i avui ens ha costat 11. N'he agafat 3. Aquí hi ha uns 2 quilos i alguna de carn de vedella i és que menja molta vedella. Com que va al gimnàs, doncs menja molta vedella. I jo també, Passa que preferiria que fos 90%, però com era la que estava en oferta, doncs això, no està mal. Wait, which one is yours? Carnitas. Carnitas is getting this one. I am getting that one. They look kind of the same, but they are not the same. It is a topping. It's just, they're both red, but they're different. Yum, yum, yum. Give the review. Give me the review. It is, taste-wise, 6 out of 5. Value of town, 3 out of 5. Still recommended. Ok. Bueno, hem vingut a un puesto de food trucks i venim a menjar el postre. A veure si trobo el que vull menjar. This is a restaurant. That way? No sé si és que estan aquí a decoració o les venen. No. Crec que les venen. $240. També queda 240. I les petites 125. I aquestes 200. Bueno, jo no compraria, però bueno. Wait, I cannot control the camera. I don't want to taste it. What's edible? This? Bueno, jo m'he agafat un... what's the name of this?
Azuki bean. Azuki bean, red bean... Yeah. És el gel, com les judíes aquelles dolces japoneses, i les boletes de tapioca, i ell s'ha agafat dragon fruit, no sé com se diu, i les bolites de litxi. No està mal, no està mal. El que és una miqueta car, perquè cada un d'aquests val $9. Jo el veig car. Okay, give me the review of the Bing Bing. Taste wise, Yeah. 4 out of 5. Pretty good. Value wise, 1 out of 5. It's absolutely a tourist trap. It is a tourist trap, yeah. This whole place is full of Need tourists. more beans too. ¿Dónde está la bean? El puesto està molt maco. L'únic que em queixo és que les taules estan plenes de formigues i que els preus estan fets pels turistes. Però bueno. Oh, the chicken! Nice. Està tot ple d'aquests vestidets d'estampat hawaiano. Que els estampats són xulos, perquè les floretes són xules i tal, però és que els models són més feos, que sembla que portis una sàbana a sobre. És que no m'entenc.